Hola, què tal? Bé, prepareu-vos perquè avui venim a ritme de discoteca i d'anys 90. Aquests dies que tots arreglem coses a casa, mireu quines meravelles he trobat en els meus discos. Max Mix, però ojo, que aquests són de promoció de quan jo vaig començar a fer ràdio. Aquí estan el Max Mix 10, aquí està el Max Mix 6, i d'aquests Max Mix hi ha dos noms que repeteixen molt, i un d'aquests noms és el Toni Perot, que avui tenim al balcó del davant. I quan obri el balcó i estic conegudes, doncs avui el meu convidat, el meu veí, és el Toni Perot, que ja el tinc aquí. Toni, hola! Hola, què tal? Bona tarda. Com estàs, DJ? Doncs bé, aquí a casa aprofitant per fer coses que normalment no es fan, perquè no hi ha temps, i ara doncs tenim tant de temps que podem anar obrint calaixos, endreçar-los, estanteries, netejar molt la casa, està molt neta tota la casa. El dia que ens deixin sortir estarà tan neta que no s'embrutarà durant mesos les cases. Escolta'm, Toni, això era de promoció de la ràdio. Max Mix 5, segona part, realizado por Toni Perot i José María Castells. Escolta, això que m'estàs ensenyant val molts diners, eh? Jo de tu no ensenyaria tant, eh? Perquè això, escolta... Hi ha un de singles que ens enviaven a la gent que feia amb Ràdio Fórmula i ens el regalaven. Enviaven un per la ràdio i normalment un per tu. I jo, que ho he guardat, avui buscant els del Max Mix, que són els teus, he trobat autèntiques meravelles. Meravelles. Doncs ets, com es diria, una suertuda, perquè jo va arribar un moment que teníem tota la col·lecció dels meus discos i es van perdre pel camí, coses de la vida, i darrerament estic a poc recopilant tots els discos, tant en vinil com en caset. Jo crec que aviat tindré tota la col·lecció, perquè són discos que encara es troben en els mercats de segona mà. O sigui que aquests singles de Max Mix podria ser que no els tinguessis, Toni. Doncs mira, no els tinc, tal com tu bé dius. A més, aquest que tens escrit amb rotulador, aquest no el venguis ni no el donis a ningú. Jo suposo que era una primera tirada abans de treure la portada oficial que ho enviaven tal qual per fer promo, no? Exacte. Sí, sí. Que xulo. Bé, el Toni Perot, que als anys 90 ens va fer ballar amb totes les cançons de moda del món, però que el 2020 continua fent-nos ballar, perquè juntament amb el Quique Tejada i amb el Josep Maria Castells teniu el Dream Team Reloaded, que per cert, Toni, mirant el teu Instagram, en aquesta època estàveu en plena faena, que es diu, eh? Sí, no, clar, de fet teníem, hem hagut, lògicament, d'anul·lar absolutament tot i amb la incertesa de si aquest estiu hi haurà algun moment per fer alguna festa d'aquestes característiques, perquè ja no tan sols pel tema de la prohibició de que la gent no estigui més a prop d'un metre un de l'altre, sinó perquè jo crec que la gent agafarà por i no quiero ser pájaro de mal agüero, però... Em dóna la impressió que trigarem encara molt en que la gent, 1.000, 2.000 o 3.000 persones, es puguin ajuntar en un mateix lloc. No creus que però tindrem moltes ganes de sortir al carrer i d'anar a ballar i a veure i a abraçar-nos i a fer xou, més que mai? Doncs mira, evidentment sí, tindrem ganes de sortir, d'abraçar-nos, de veure'ns, de fer-nos petons i tot això. Però espero que no passi, eh? Però cuidar amb el tema econòmic, perquè, esclar, després d'aquesta sacsejada, sobretot els autònoms i a la petita i mitjana empresa, doncs, a veure, tant de bo sí, però a mi em dóna la impressió de que la cosa no estarà gaire positiva en l'aspecte econòmic. La ressaca que vindrà serà d'aquelles ressaques de fin de setmana dura, eh? El meu pare sempre em deia que el pitjor de la guerra és la postguerra, perquè és quan durant la guerra doncs és molt fotut, però després la postguerra és quasi pitjor, perquè és que no queda de res, la gent no té feina i això el tanto.
I sort que tenim la música, perquè jo, Toni, he de dir, com jo moltíssima gent, aquests dies estem passant els dies gràcies a gent com tu, artistes que toquen des de casa, que canten i que regaleu la vostra feina, que a més sou del sector que més hòstia rebeu en quant a ell. Jo crec que, tal com molt bé dius, el nostre sector ha rebut molt, però què passa? Que no podem deixar de crear. I com no podem deixar de crear, i això és una cosa que portem a dins, doncs continuem creant, encara que no cobrem. I jo crec que aquest és un denominador comú de tots els artistes i crec que està molt bé que es demostri, així es demostra que ets artista, que no pots deixar de crear. Evidentment, amb els temps normals, amb què tot va bé i tot tira endavant, doncs lògicament aquesta creació ha d'estar remunerada. Ara que no tenim aquesta remuneració, necessitem crear igualment. Toni, explica'ns on estàs en aquest reconec que et veiem ara mateix, que veiem micros, objectes teus. A veure, cuenta'm. Mira, estic en una habitació que vam escollir per crear el Home Studio, que es diu, que és una mica on gravo les falques publicitàries, les veus pels espots, els documentals, etc., i on també faig els meus invents a nivell doncs, de producció de música i també els mixos i tot això. És com un raconet molt, molt acollidor, a més, petitet, però, escolta, m'hi passo moltes hores. Sobretot quan la programació de la tele no m'agrada, que és sempre. I el tens a la mateixa vivenda on vius normalment, no? Vull dir que pots pujar i baixar o entrar i sortir. Sí, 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 exacte. Precisament, ara doncs, hem aprofitat per jo tenia alguns gadgets, per exemple, aquesta gravadora digital que em vaig comprar i que no havia pogut fer servir ni provar. I ara estic descobrint que té unes possibilitats tremendes, no? Doncs això, si no m'hagués confinat i no estigués en quarantena o en cinquantena, doncs no ho hagués pogut fer, per exemple, no? I moltes altres coses, també. Ja. O sigui, que si jo ara et dic, Toni i Paret, posa música, tu pots posar música, o què? O ja m'estic flipant, jo. Sí, no, puc posar música. Clar, jo només et veig el micròfon i auriculars. Tens algun tipus sí. de què tens aquí, a veure? Sí, tinc una història que em vaig comprar que es diu Rodecast, que és un aparell que pots fer ràdio amb tens els quatre canals de micròfon, amb moltes sortides per auriculars, i la veritat és que tens també són 8 pads per llançar sintonies com aquesta. Per exemple, no? I aleshores puc pujar i baixar el volum mentre estic parlant amb tu, etcètera, etcètera. Sí, és una manera de fer ràdio i... Què tal? Benvinguts! És total, així... Que guai! Sí, sí, sí. Sort que... Sí, perquè... Digues, perdona, Toni. No, que a veure, tinc que ser sincer, tinc un amic que es diu Ricard Martí, que és expert en el tema de les comunicacions, perquè treballa en ràdio i la part tècnica, i aleshores m'ha estat ensenyant com connectar el mòbil i a la taula, i la taula que doni senyal aquí, la senyal aquí puja i baixa, i tomba que gira. I aleshores, doncs, ara, doncs, mira, m'has enganxat, ho tenia tot muntat, i dic, fantàstic. Perfecte. Perquè, a més, tu també estàs fent ràdio per Kiss FM, si no recordo malament, no? Exacte. Un programa que es diu... Music Box. Toni Pérez. És total. És com tenir la nau aquesta que tenia el cotxe, el McFly, el de Regreso al Futuro. Sí. Per anar endavant i darrere dels temps i de les èpoques, eh? Cançó... Sí, sí, no. Girls, que guai. Sí, sí. Només em falta el condensador de flujo. Això no ho tinc, del cotxe aquell. Vaja. Igual, amb aquests dies que falten de confinament, que diem nosaltres, el pots inventar, Toni? Manual. Sí, sí. De temps en tindrem, no? De temps d'enfadar-nos també, perquè la cosa està com està, però bé, és que no podem fer res, és a dir, és un mal genèric a nivell mundial que fa por, fa una mica de por, perquè sí, diguem, clar, resistiré i sortirem d'aquesta, no? Sí que en sortirem, sí. Jo espero que més... jo, la veritat...
Jo dono per perduda la temporada d'estiu, perquè encara que podem començar a sortir el mes de maig o finals de maig o juny, la cosa estarà tocada. Ja. Toni, quina cosa bona treus d'aquest confitament? Amb què et quedes? Bueno, em quedo amb que queda palesa la bona fe de la gent en general, la bona fe la solidaritat. És maco veure que tothom aplaudeix doncs, els serveis sanitaris. Hi ha moltes coses maques i em quedo amb que ni ara ni abans ens hem merescut aquesta mena de governants que tenim. Una bona deducció, una bona lliçó. Ui, ara hem girat la càmera, Toni? Et veiem al revés, ara. No, és que m'estaven trucant pel WhatsApp. Ah, i... vale. Perfecte. I ara no sé si em veieu. Ara sí, però... perfecte. Igual que abans, perfecte, sí. Ara igual que abans, vale, vale. Jo havia parlat una miqueta del show que porteu per les ciutats del país amb el Carlos Latre i amb artistes dels anys 80-90, que jo el vaig estar veient al Palau Sant Jordi de Barcelona i tot i que hi ha molts artistes, en el dia que vaig anar jo hi havia OBK, Ana Torroja, Carlos Latre, però vosaltres foteu allà una festa grossa abans, durant i després que es convertiu en els reis de la pista, eh? Vull dir, molt guai, eh? Bueno, no, a veure, sabem i coneixem, l'avantatge de punxar Remember és que coneixes molt bé les cançons i coneixes també la reacció de la gent en cada cançó. I aleshores, doncs, jugues amb això per tenir la gent amb efervescència, no? Fins al punt de que hem aconseguit a llocs tan grans com el Wizzing Center de Madrid o per al Sant Jordi que la gent balli a les grades. Això és molt maco. No tan sols a la pista, no? Que la gent balli a tot arreu, no? I els veus allà fent de tot. I realment és molt, molt gratificant. Quines són les tres cançons, Toni, d'aquells anys que no poden faltar mai? Que dius, aquesta sí o sí ha d'entrar. Digue'm tres. No, és que n'hi ha 300.000. Ja. Escollir-ne tres és faltar el respecte a totes les altres. La veritat, eh? Perquè és que te'n podria dir moltes, moltíssimes. El Sweet Dreams de Eurythmics, ara les tres primeres que ens em ocorreixen. El Love is in the Air de John Paul Young. I després el YMCA de Village People, per exemple, no? Però és clar que m'estic deixant moltíssimes cançons. La reacció a la pista, per exemple, la que t'he dit de Eurythmics, el Sweet Dreams, és que sempre, sempre tothom crida, a no ser que tinguis un públic molt jove, però igualment, eh? Igualment, és a dir, jo crec que és una cançó, quan entra el teclat, a més, que el teclat aconsegueix que la gent cridi, oh, mira, aquesta la conec. I d'altre, el Voyage Voyage, també de Cigalés, clar, hi ha una quantitat de temes que són bàsics i que s'han de posar. Nosaltres, igualment, a les nostres sessions, intentem anar canviant, no? Moltes vegades canviem massa i tot i que les cançons que posem pertanyen a la dècada concreta que coincideix amb el gust del públic, però la gent vol acabar ballant allò que va ser més èxit de tot. Ja. És una època que, per molt que passin els anys, Toni, sempre està de moda, eh? Vull dir, són cançons que formen part del nostre ADN, no? De tot el món, a més. Sí, no? I és més que es dona la casualitat o el fet agradable, agradabilíssim, que a festes com a Eivissa, per exemple, el Children of the 80s, la part del davant està plena de gent molt jove. Estem parlant de 20 o 25 anys de gent que fins i tot coreix a les cançons i les canta. I quan veus això, dius, escolta, això és meravellós. Uh-huh. Clar, que vosaltres tots els estius viatgeu a les illes, en concret més a Eivissa, on feu molts shows a les discoteques i als hotels, sobretot, no? Que són més punters a la illa, també amb els voltants. Sí. Bé, nosaltres estem al Hard Rock Hotel tots els divendres des de... Aquesta temporada era des del 29 de maig, tots els divendres fins al 25 de setembre. Però bueno, estan entredit, clar, no sabem pas què passarà i no ho sabem, no ho sabem. Ja. Toni, quin és el look de confinament d'aquests dies? T'aixeques, et canvies, rotllo chandalero, chancletes... Com anem? Rotllo chandalero, em llevo, lògicament, em dutxo, aquestes coses,
Però, clar, vull dir, sí, vaig canviant de pantaló, però... És que tots anem igual, com que diuen que recomanen que ens vestim bé per donar-li un altre aire al dia, però és que fot una mandra, sí o no? Sí, fa una mica de mandreta, no? Sobretot quan, el que et deia abans, que jo sóc molt de gadgets i molt d'història, molt de muntar vídeos i d'allò, no? I aleshores, quan t'enganxes i t'enfrasques en fer una cosa així, creativa, t'és igual d'anar en xandall o anar amb trajo i corbata, no? Ara, això sí, no, amb sabates no, perquè, escolta, estic per casa, coi, i llavors sí que vaig amb pantufles, no es diu això? Pantufles, exacte. Tu deies que havies après a fer servir, per exemple, un aparell que t'havies comprat aquests dies. Has descobert alguna altra cosa, no sé, a les xarxes, algun llibre, alguna pel·lícula, alguna música que dius, mira, gràcies al confinament he descobert això. Què em recomano? A la xarxa. Sí. A la xarxa. Sí, o per casa teva. Dius, he trobat aquest llibre que no me l'havia llegit. No ho sé. No, ara hi ha un web que ja me l'havien passat fa temps, però que no l'havia pogut gaudir. Ja no sé com es diu, eh? Ara faré un flac favor perquè no sé com es diu, no me'n recordo. Però és un web que surt tot el globo terraqui i aleshores tu hi ha totes les ràdios del món. Sí, jo també l'he recordat, és veritat. Sí, sí. Exacte. Això, per exemple, aquesta aplicació no l'havia pogut fer servir, em sembla amazing, que diuen els anglesos. No? I ara sí que es pot fer servir. Escolta, vaig, aviam, a Tegucigalpa, aviam quina ràdio hi ha, no? I és molt, molt curiós, perquè a més se senten amb qualitat i és bestial, bestial. Això que veien que la ràdio acabaria desapareixent pel tema iTunes i perquè la gent jove no l'escolta, és impossible, no, Toni? Digue'm que és impossible. Jo crec que és impossible. És més, cada cop es demostra més. És a dir, d'acord, la ràdio abans feia els èxits, ara no. Ara la ràdio doncs, els posa. Les coses són com són. Parlo de ràdio musical, eh? Aleshores, a partir d'aquí, doncs, la gent jove, quan sent un tema que escolta la discoteca o que balla a la discoteca, el sent a la ràdio, doncs, aquell tema agafa molta més importància perquè està sonant a la ràdio, les coses com siguin. Això en quant a ràdio musical i en quant a ràdio, diguéssim, la convencional, doncs no fa falta dir res, vull dir, és una eina bàsica, continua sent una eina bàsica i molt bona per estar informat a l'última. Quina música escoltes tu a casa? Quins concerts has anat a veure aquest any? Bueno, aquest any justet, però vaja. A veure, encara que sembli mentida, jo no vaig a concerts. És així, és a dir, que jo no hi vaig. M'agrada molt la música, escolto música. Normalment el que escolto a casa no té res a veure amb l'actualitat. Sempre escolto música que pertany a la meva adolescència. M'agrada molt l'Electric Light Orchestra. A veure, jo per exemple, a concert el que aniria és a un de la ELO amb el Jeff Lynne. Però resulta que aquest home no ve a Espanya ni... Però és que no ve. I llavors, clar, fa concerts a grans estadis, a United Kingdom, aquí, allà, però aquí no ve. I aleshores, doncs, seria un dels pocs concerts on aniria. I després, si Queen encara estigués amb Freddie Mercury, també hi aniria. I Supertramp, de fet, Roger Hodgson, que aquest estiu estarà a Cap Roig, crec, o va estar-hi, no sé si va estar-hi o hi serà. Hi serà, no? Doncs aquest sí que hi aniré. A més, jo sóc el DJ de Cap Roig, per tant, ho tinc allà, ho tinc molt bé. Però no sóc una persona que estigui boja pels concerts, sincerament. Bueno, és que n'has fet tants tu també, no? I participes a tants actes, a tanta gent i mil de persones, que igual després te recoges, no? Una cosa més en casa. Bueno, quan hi soc, estic bé. Ara, allò d'agafar, comprar l'entrada, vinga, allò, ha de ser una formació que m'agradi molt, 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 molt. Si no, sóc un mandrós. És a dir, escolta, no, ja està. Toni, quan ens deixin sortir de casa, primera cosa que faràs, quina serà?
anar a veure els meus fills. Ah, que no serà la primera cosa. Sí, clar, sí. Abraçar-los i veure'ls. És el primer que faré, el primer que tinc previst i tinc pensat. Suposo que esteu fent videotrucades i aquestes coses, no? Com veient a la gent. Sí, cada dos o tres dies fem una videotrucada. La veritat és que tampoc els vull agobiar i llavors doncs, ens veiem i ens expliquem les coses. Perquè, clar, si fos cada dia, doncs, a dins de casa doncs, pots fer coses, no? Però tampoc per tant com per cada dia, què has fet avui? Dius, el papa una mica pesat, no? Sí, sí, és veritat. Eh? Per moltes coses que facis al dia, al final, les coses de casa són fer una mica d'esport, ordenar, netejar, ballar, dinar, sopar i ja està. Sí, sí, sí. No, esclar, no? I encara ells tenen sort perquè viuen en una casa que tenen terreny i doncs, clar, poden sortir. Tenen una gossa que també la poden passejar. Nosaltres tenim una gata que no ha sortit al carrer mai en sa vida. Llàstima. Vas comprar... El dia que vas anar a buscar un animal... Exacte, no vam pensar en això, com les companyies d'assegurances, tu, no vam pensar en que podia venir una pandèmia i ara no et cobreixen res, absolutament res. Exacte. Que macos són tots, són macos. Sí. Bé, Toni, jo per acabar m'agradaria molt acabar amb tu, no sé com tens aquí tot muntat el xou, que fossis tu la persona que acomiadi l'entrevista com tu faries en un moment de ràdio, el que vulguis. Doncs a veure, ho provem. Bé, fins aquí aquesta conversa agradable amb en Toni Peret. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Fins molt aviat, que continueu a casa, que ho feu molt bé. Vinga, tothom confitat. Gràcies, Ràdio Ciutat, som-hi! No? Seria així, més o menys. Doncs, Toni Peret, gràcies per, sobretot, haver-nos posat música tants anys a les nostres vides i haver-nos fet ballar i seguir fent-ho. Per la teva generositat, com sempre, que jo et conec fa un temps i saps que t'estimo molt. Fes un petó enorme a la Merche i ens veiem. De part vostra. Ens veiem aviat i podem algun show, festa o el que sigui per celebrar que hem sortit d'aquest confitament, eh? Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a vosaltres i molts ànims a tothom que ens estigui veient i escoltant. Gràcies, Toni Peret, un crac. Adéu!